quins espais, moments o processos ho impulsen? Quins espais o contextos permeten que els joves tinguin poder de decisió real? Un dels productes que ha fet la recerca és construir un model pedagògic. Fonamentalment, la gent quan pensa en aquest concepte pensa en la necessitat d'una formació que permeti als joves adquirir unes capacitats que li permetin actuar i decidir. Però nosaltres hi hem afegit aquest altre cercle al costat, que potser quan la gent l'explica tothom diu, home, esclar, és normal, però si busqueu informacions i textos i interpretacions veureu que és una dimensió molt poc reconeguda, que és el que té a veure amb que no n'hi ha prou amb la formació, fa falta que el medi, el context, l'entorn en el qual estem ens permeti poder tenir unes possibilitats d'acció que ens permetin posar en pràctica aquestes capacitats que hi hem adquirit. Nosaltres defensem que la nostra definició és un procés que incrementa les possibilitats de decidir i actuar de forma conseqüent amb allò que un ha de decidir i participar en aquestes decisions. I per fer això fa falta, dèiem, les capacitats i que el medi les faciliti. El procés d'apoderament es donava fins als 20, amb un creixement molt gran. A partir dels 20 hi havia una estabilitat, com si el jove ja es considerés molt empoderat i ja no hi havia un creixement en aquesta relació. I bé, els joves més apoderats són aquests, o sigui, hi havia diferències molt importants, són aquests que treballen, o que han tingut, o sigui, que estan treballant en aquest moment, o que han tingut experiències laborals llargues, que estan independitzats, bé perquè viuen de manera autònoma o comparteixen pis, però bueno, que no depenen ja del nucli familiar, i que tenen estudis de cicle d'FP, per tant, estudis de cicle formatiu de grau superior, que de fet són aquells que generen més inserció en general, sense entrar en especialitats. La pregunta que nosaltres ens fèiem era justament què entenen els joves o com interpreten l'empoderament juvenil. Això és el que volíem saber i ho volíem fer a través d'una avaluació participativa. Una idea que va sortir contínuament en totes les bases va ser la idea de situacions que tu has de superar, que et posen un repte. Això és quelcom que t'ajuda a créixer, a empoderar. Vam partir d'una bateria d'indicadors que vam construir en una anterior recerca en la que vam analitzar a partir d'accions comunitàries quins eren els indicadors que apareixien naturalment les persones que participaven en aquests processos. Aquest va ser el nostre punt de partida, refer la bateria d'indicadors i després vam acabar contrastant i validant aquesta bateria a partir de les experiències d'avaluació participativa que us ha explicat en Xavier i dels relats de vida i del webdoc que us presentaran l'Asu i el Manel. Quins eren els espais d'apoderament? Jo em vaig anomenar diferents, però una cosa que era interessant i que voldria remarcar és que quan parlava dels espais deia el que és important és com són aquests espais, és a dir, els espais que ens donen seguretat, els espais que ens són propers, quan ens sentim segurs en un espai és quan podem fer processos que ens ajuden a apoderar-nos. Una cosa molt interessant era com els feia sentir segurs, tenir confiança, desenvolupar-se la mirada de l'altre. Com em mira l'altre, com em veu l'altre, em permet a mi desenvolupar certes qüestions, perquè això m'ajuda a sentir-me segur, a sentir-me còmode, a tenir confiança. Els incidents crítics, els conflictes que es donaven quan els podien resoldre de manera positiva, quan podien trobar elements de sortida en aquest element crític i en aquest conflicte, això era un element d'apoderament. Per tant, el que vam fer des de l'inici del procés va ser establir una metodologia pròpia on amb 6 joves treballéssim una mena de taller audiovisual o taller de pedagogia audiovisual per entendre d'entrada com funciona el llenguatge audiovisual, per entendre explicar-se audiovisualment. Ho havíem fet a través de relats, però no ho havíem fet des de les imatges i, per tant, poder explorar els 3 conceptes bàsics, els 3 indicadors essencials, moments, espais i processos que conformen l'apoderament. Quin era el repte principal? Bàsicament que explicar processos i moments és molt difícil audiovisualment. D'alguna manera, el webdoc, aquest espai interactiu, vol ser, com us deia abans, un espai apoderador també per l'usuari, també per aquell que el visita, que accedeix a ell i que vol explicar o explorar més sobre l'apoderament. Fins que trobi el meu destí, m'esforçaré i trobaré el bon camí. A poc la vida m'està canviant, amb la bona gent que m'estic relacionant. Tot això és el que em surt al cor, però algú no serà res, per mi és el millor, rap en català.
les xarxes socials, els espais aquests o processos tecnològics o digitals, no sé com dir-ho, vinculats a l'empoderament. Les tecnologies formen part de la seva quotidianitat d'una manera tan integrada que no la visibilitzen com un element que pot afavorir el seu empoderament. Però un tema que nosaltres, tenim el nostre preconcepte que això és quotidià. És un repte, no dèiem, és important que hi hagi aquests espais en els quals es puguin ser autogestionats o que tinguin autonomia, per a la gent que són tècnics de joventut i que han de plantejar espais autogestionats, que és hiper-mega complex, tenen molta dificultat de gestionar-se, però d'altra banda són molt necessaris perquè aquests joves puguin tenir tota aquesta experiència vital. Queda superbé parlar dels joves, de la força que tenen, de que són el futur, de que són tot això és xulíssim, tothom ho té en la boca, però és mentida. Quines ajudes hi ha des de les administracions, des de les polítiques als joves? No ens fiem dels joves. No ens fiem. Clar, és que encara no són adults. Una de les decisions en les que estem treballant i hem presentat una proposta de continuació té a veure amb fer tot aquest treball que hem fet, però no des de la percepció dels joves, sinó des de la percepció dels educadors. Perquè en molts casos és l'entorn dels adults el que permet o no permet o decideix espais, moments o processos que considera que són els que els joves han de passar. Com a la universitat no ens podem quedar amb la idea de que l'apoderament és la quota de vots i de participació que tenen els estatuts els estudiants, per exemple, els joves, perquè això realment no funciona. O sigui, la participació era un element provocador de factors de l'impuls de l'empoderament. Per què? Perquè prendre part en els processos de decisió i de lideratge organitzat ha fet d'elevar aquesta percepció d'empoderar-se. Perquè eren processos que implicaven èxit, resultats, avanços, autonomia, autoestima. Si en la vostra recerca us plantegeu fer coses amb les universitats, és a dir, aquí tenim molts joves, un banc de joves, no? Com aquests joves doncs, els podem empoderar, no sé si en molts espais o sense espais. Curiosament, sobretot en els relats de vida va sortir, quan preguntaves als estudiants, als joves que havien fet la universitat, el que valoraven, que els havia empoderat més, és tot l'entorn contextual que això comporta. El fet de marxar fora de casa, buscar un pis, noves relacions, fer noves amistats, espavilar-te pel teu propi compte. I nosaltres no apoderem els joves. Participem, facilitem, però no s'apoderem. Però ho diem molt sovint. Llavors això també és un tema que inclús un jove ens va fer notar, que era el seu procés. No hi ha diferència entre els joves i els adults. O és que són menys que nosaltres? Jo crec que no. En tot cas, insisteixo que és aquesta feina de curcó que cal anar fent en el discurs sobre els joves.